El llibre és fruit de les nostres classes com a professors, en un principi a la Ramon Llull, i diguem-ne que a mesura que vas enfrontant amb un públic que t'està escoltant, doncs les coses, quan les expliques en veu alta, necessiten tenir una coherència superior que quan les fas servir d'una manera intuïtiva, més o menys, en el teu treball. Llavors allí apareix la necessitat de conceptualitzar el que estàvem fent, a veure quin sentit té. Hi ha un altre aspecte del llibre que destacaria, i és que posa clarament pel davant el que és el discurs, la comunicació, el concepte, pel davant de la tècnica, de la tecnologia. Jo crec que el corpus teòric desenvolupat en el llibre és suficientment sòlid com per aguantar el pas del temps. Vull dir, no és una cosa que hagi d'anar evolucionant, no és una disciplina en el seu cor més conceptual. No és una que pugui quedar desvirtuat. Hi ha una fórmula, hi ha un recurs basat en la metàfora, que és el que facis l'activitat que facis, a la que hi hagi imatge, hi hagi so, hi hagi la necessitat de referenciar-se a un altre producte, això serà disseny audiovisual. Si això es pot explicar tan breument, una cosa que s'explica breument vol dir que té moltes possibilitats, i si fàcilment és entesa, podrà créixer cap a moltes noves aplicacions. Sempre un punt de reflexió, sempre un punt de saber on estem, no? Els capítols que vam plantejar, el primer era posar què és el disseny audiovisual com a discurs, que entenem nosaltres, que és un discurs, i el primer punt destaquem el concepte de l'audiovisual, del disseny en el món de l'audiovisual, com un món de comunicació de masses, entès, però que ja apuntàvem, i jo crec que en la direcció correcta, i que és un sistema de comunicació que òbviament és de masses, però que cada vegada va entrant en facetes més personalitzades, més individualitzades, amb el propi procés de maduració del llenguatge, dels seus orígens. És un sistema de comunicació com l'audiovisual lligat a la comunicació de masses, però que, en fi, ja quan cada alumne pot tenir un programa de composició a casa seva, les coses han canviat bastant, no? Quan les coses són molt complicades de fer, en el moment en què les coses estan ja molt a mà, doncs no necessàriament ha de ser més una comunicació de masses, no? Pot ser disseny, no necessàriament un tipus de comunicació, sinó personal, però si almenys cada vegada, o també de grups més reduïts, dirigit a parcel·les més petites. I després, en el segon capítol, parlem d'això de la forma com a element bàsic de l'audiovisual, la forma, i la dividim en l'espai i el temps, i llavors posem la imatge, els diferents tipus d'imatge. Els grans grups on podien ser que ve la imatge, però sobretot també el tema aquest d'espai i temps com a elements bases de conceptualització del que és l'element bàsic de la construcció de l'audiovisual. I en el tercer parlem del procés de creació, ja de la preproducció, de la postproducció i de conceptes infogràfics que si un vol crear una mica de teoria, mínimament les coses han de voler dir el que volen dir. Els conceptes han de ser més o menys clars, ja siguin tècnics o siguin conceptuals. Intentem, diguem-ne, honestament, però que les coses volen dir el que volen dir i no una altra cosa. Emmarcar una mica, tot i que els conceptes se solapen i els perfils són imprecisos, però intentar que les coses tinguin el nom, o sigui, són el que són i no són una altra cosa, que si no és impossible parlar a fons de... Diguem que aquest seria un dels objectius també del llibre. I després hi hauria el quart capítol, que potser
el Toni podria parlar... Bueno, és el capítol de les manifestacions del disseny audiovisual, no? Un cop hem vist l'arrencada, ha quedat ben conceptualitzat el que significa el disseny audiovisual i quina és la seva forma natural d'expressió, no? I després de veure també, a través de l'anàlisi de l'espai, de la imatge i del temps, doncs, que no està sotmès necessàriament a la tecnologia, sinó que poden haver altres fonts de producció, no necessàriament innovadores, no necessàriament a l'última, sinó de tota la vida. I quan ja queda clar això, llavors ens podem introduir en el que són les manifestacions del disseny audiovisual, no? On el podem trobar, quins són els productes audiovisuals, cada vegada més, la tecnologia aquí sí que ens està obrint cada vegada més canals per on el disseny audiovisual es pot manifestar, no? Però aquí en tenim ben determinats, jo crec que els principals són la publicitat del disseny audiovisual està present, en els títols de crèdit, cinematogràfics, tot el que comporta el disseny audiovisual en televisió, multimèdia, interacció i ara tots aquests nous, els widgets, tots els nous menús interactius de navegació que els podem trobar sobretot en televisió, aquí està creixent, tenim altres coses també per internet, i els videoclips. Aleshores, bueno, es veure també, no és una disciplina que se someti fàcilment a regles, no? La manifestació del disseny audiovisual en cada presència i l'ús del disseny audiovisual en cadascun d'ells és diferent, a vegades ens situa molt proper, ja quasi a la frontera del que podíem considerar activitats artístiques si ens poséssim a analitzar els videoclips, que a vegades hi ha molt d'autoria, i a vegades estem a l'altre extrem que quan el disseny audiovisual està complint la seva funció més informativa, com podien ser en uns informatius, doncs amb un reportatge, ja se'ns porta cap a altres sistemes de narració, que aquí estan les fronteres. Entre això ens hem de moure i cadascun d'ells té unes particularitats. Intentem que es vegi també quines són les decisions que s'han de prendre en cadascuna d'aquestes disciplines, les coses que s'han de tenir en consideració i també una mica quins són els professionals que poden intervenir. Sobretot que és una feina d'equip, que a vegades és difícil determinar qui ha estat l'autor de la peça perquè hi ha diversos professionals que a diferents nivells han hagut de participar per generar això que podem dir disseny audiovisual.